de mel i xocolata, de jaumets i ratafia o de poma de muntanya i gingebre i fins a tres gustos més, són els primers sis gelats de l'últim projecte del mediàtic cuiner Marc Ribas, amb la col·laboració de Joan Borrell i Jordi Reverter. La idea del projecte és arrelar-se al territori a través de productes de proximitat, fent un recorregut per la història, a partir de la producció de gelat amb resultats com el gelat Costa Brava de Tossa o el bandoler de Sant Hilari Sacalm. Explicar una sèrie d'històries que passen a través del nostre territori, tant sigui amb productes, amb productors, agricultura, amb ramaderia, i posar-la en un potet de vidre, amb un paper ecològic, i fer-ne doncs, això, un gelat, una cullerada de històries que passen pel territori. El projecte està compromès amb les persones, el medi ambient i el territori, trobant així gustos en productes com la mel de Tossa, les maduixes del Maresme o les prunes de Sant Joan de Terrades. Hem fet un de maduixa amb un espumós que seria el del Maresme, tenim un de ratafia amb una galeta de Sant Hilari als Jaumets, tenim el de Tossa, que és el que hem presentat aquí, que és el primer que ens van encarregar i el que hem fet. Tenim el de taronja amb una xocolata Creo. Tenim el de poma de la Vall de l'Hort amb una mica de caramel de gengibre per fer contenen amb Marc. El fet d'utilitzar producte local i de temporada farà que les propostes de gelat vagin canviant segons l'estacionalitat dels ingredients. Hi ha una època que tenim maduixot i en podem comprar molt i quan s'hagi acabat, s'ha acabat i haurem de fer una altra cosa. Després, segur que se'ns acaba allò, diguéssim, aturant el comptador i decidim fer algun gelat per alguna festivitat, lligada sempre a un producte gastronòmic. Amb aquest projecte es vol reivindicar la producció ecològica, la varietat i la qualitat dels productes locals, així com la història de tota la gent que hi participa. Tot inclòs en pots petits de vidre amb gustos i textures que defineixen cada localitat amb un resultat excel·lent. Bueno, Està molt bo. Brutal.